Alfonso Sánchez Gómez, un estudiant de l'Escola d'Art d'Eivissa, és el guanyador del certamen de joves dissenyadors de Balears 2017. La seva col·lecció titulada L'Ombra va convèncer el jurat a la gala final celebrada a Hora Baixa a Sant Antoni de Portmany. Un honor que mostrar mi primera col·lección aquí y que valore de esta manera, de verdad. No tengo palabras de agradecimiento. Gracias Eivissa, gracias Baleares, de verdad. L'alegria d'Alfonso Gómez era del tot justificada després que els seus dissenys varen ser seleccionats com els millors pel jurat format per professionals del sector i periodistes. Gómez diu que s'ha inspirat en l'instant anterior al naixement de la llum, amb el negre com a protagonista i vestits romàntics de principis del segle XX amb alguns tocs futuristes. La majoria de participants, els joves dissenyadors, provenien de l'Escola d'Art d'Eivissa i l'Escola Superior d'Art i Disseny de les Balears. Entre els participants, la guanyadora de l'any passat, Lorena Sánchez, que hi va presentar el seu treball de final de carrera amb una sorpresa inclosa. La parella de models formada per Felipe López i Mireia Canalda, habituals de la premsa rosa, varen escenificar la seva petició de matrimoni entre els aplaudiments dels assistents. Yeah!